Granollers tindrà d'aquí poc més d'un mes una nova bèstia de cultura popular. Es tracta de la mulassa, una figura que és una barreja entre un cavall i un ruc i que ja és tradició al bestiari d'altres municipis catalans. La mulassa es va començar a idear l'any 2017 per part de l'entitat L'Olla dels Pobres i neix amb l'objectiu d'apropar la festa major de blancs i blaus als barris de la ciutat. Nosaltres com a Olla dels Pobres muntem una exposició que es diu La Casa de la Festa Major i aquí hem detectat una necessitat molt, molt gran que era l'unió entre els barris de la ciutat amb la Festa Major de Granollers. Llavors, arrel de començar a pensar i anar imaginant com podíem fer aquesta unió, va néixer la idea de construir una mulassa que fos un element que servís d'unió entre els barris de la ciutat amb la Festa Major de Blancs i Blaus. L'entitat va arribar a la conclusió que la mulassa era la millor solució a aquesta mancança, ja que, com diuen, és un element esbojarrat i sobretot proper a la gent, que tindrà també els seus actes propis dins la festa. La mulassa, de fet, serà una nova colla, que ja està oberta a inscripcions i que està molt a prop de ser una realitat. La bèstia s'està construint a Navarra i l'entitat avança que tindrà faccions molt realistes. Una altra de les característiques de la mulassa serà el seu ball propi i la seva faldilla, que depenent del guanyador de la festa major de l'any anterior, serà blava o blanca. Ara la mulassa es troba a la part final del procés de construcció i l'Olla dels Pobres està fent un crowdfunding a través de l'app Verkami per poder finançar els últims detalls. Diguem que una mica l'objectiu és això, no? Que la ciutadania o tothom qui ho vulgui pugui col·laborar. De fet, hi ha diferents opcions de col·laboració, inclús alguna d'elles el que farem és posar el nom de la persona que ha col·laborat dins la mulassa amb l'objectiu aquest, no? Que la gent també se la senti un element seu, un element proper i per tant això, que va de rematar les quatre coses que queden amb l'ajuda popular de la ciutat. La presentació de la nova bèstia festiva es farà oficial al maig durant les fires i festes de l'Ascensió de Granollers, un moment especial segons els impulsors del projecte, ja que aquest esdeveniment està molt vinculat al bestiar i, per tant, també a la mulassa.